Un estudiant feia divisions. El 3 en el 13 i cap 4 vegades me'n sobra un. Poso un 4 en el quocient. 3 per 4, 12, a 13, 1, a baix el 9... Ah, no! Va cridar en aquell moment el 9. Què? Va preguntar l'estudiant. Tu em tens mania. Per què has cridat a baix el 9? Què t'he fet jo de mal? Per ventura sóc un enemic públic? Però jo... Ah, ja ho sé, sempre tens una excusa a punt, però a mi no m'emboliques. Crida, si vols, a baix les sopes de sobre, a baix el xèrif i fins i tot a baix l'aire fregit. Però per què justament a baix el 9? Perdoni, però la veritat, no m'interrompis. Aquesta mala educació. Sóc una senzilla xifra i qualsevol nombre de 2 xifres em pot pujar a l'esquena perquè jo també tinc la meva dignitat i vull ser respectat, i sobretot pels nens que encara tenen mocs al nas. En resum, abaixa el teu nas, abaixa les persianes, però deixa'm estar. Confús i moix, l'estudiant no va baixar el 9. Va equivocar la divisió i va tenir una mala avaluació. I doncs, a vegades, convé no ser massa delicats.